Pròxima estació, La Pau. enllaç en línia 2, final de línia. Pròxima estació, Besòs. enllaç en tram. Pròxima estació, Besòs Mar. pròxima estació, El Maresme Pont. enllaç en tram. Pròxima estació, Selva de Mar. enllaç en tram. Pròxima estació, Poble Nou. pròxima estació, Llacuna. Atenció, si em trobes malament, baixa del vagó i demana ajuda a l'interfon SOS del color groc que trobaràs a l'andana. Vés a bé. Atención, si te encuentras mal, baja del vagón y pide ayuda en el interfono SOS de color amarillo que encontrarás en el andén. pròxima estació, Bogatell. pròxima estació, Ciutadella, Vila Olímpica. enllaç en tram. Pròxima estació, Barceloneta. enllaç amb Rodalies Renfe. Pròxima estació, Jaume I. pròxima estació, Urquinaona. enllaç amb línia 1. Pròxima estació, Passeig de Gràcia. enllaç amb línia 2, línia 3, Rodalies Renfe i altres línies de Renfe. Pròxima estació, Girona. pròxima estació, Verdaguer. enllaç amb línia 5. Pròxima estació, Joanic.